Serà com un vici. Sí. No, al revés. Vici, és que el problema de Vici és que va començar estant oc, dius, oh, mira, està bé, són temes que dius, bueno, però al final va acabar sent merda pura, tio. Què tal em vindrà a matar? És això, aquests títeres? Què és aquest joc tan xungo? Què és aquesta cosa? Això és el que li agrada a l'Enric. Uau! Uau! Wow! Ha vingut tornat volant del no res amb la muntura ràpida a fondo. Ha baixat a davant meu i comença... Estic flipant! Hòstia puta!